El 9 de novembre volem votar i volem independència, perquè volem construir un país nou, per capgirar l'ordre econòmic, el sistema polític, l'ordre social i patriarcal. Un país d'on erradicar la insensibilitat i l'autisme polític, on el seu Parlament estigui a favor de les persones i no dels mercats, on el frau i l'estafa permanents que vivim siguin perseguits i castigats. El gobierno del Partido Popular, el gobierno de la derecha reaccionaria, el gobierno de los descendientes de los que dieron el golpe de Estado, el gobierno de los descendientes de los franquistas, de los que dejaron a nuestros padres y a nuestros abuelos en la cuneta con un tiro en la nuca, eso están sacando leyes que nos retrotraen 40 años para atrás. ¿Por qué se le tiene miedo a los pueblos? ¿No dice que representan a los pueblos? Pues que dejen al pueblo que decida, que el pueblo pueda decir libremente lo que quiera. Para nosotros y nosotras es un privilegio poder compartir con vosotros este momento histórico para la libertad de Cataluña. Venimos a deciros que pensamos firmemente que la independencia es el mayor estadio de libertad al que puede aspirar un pueblo. Y por eso los independentistas, las independentistas vascas, también queremos unos països catalans libres e independientes. Y para eso la consulta del 9 de noviembre es un paso fundamental, es un paso inaplazable. Ben aviat quedarà definit en un sol dilema, que és el de l'obediència o el de la desobediència. Si val més de la voluntat majoritària de tot un país, de tot un poble, del 80% de la nostra societat que està a favor de la consulta, o el que diguin 12 jutges d'un tribunal altament polititzat. Avui serà dia Sant Celoni, que la clau que obre tots els panys sou vosaltres. Que la clau que obrirà tots els panys, l'única i la millor garantia de que això tirarà endavant, com Arenys de Munt, com les 555 consultes, també van prohibir la consulta d'Arenys, també van venir a Fiscalia, també van enviar l'advocacia de l'Estat, també hi havia consellers de justícia d'aquest país que deien que no s'havia de fer, i també hi havia, òbviament, un autobús de Falange que va sortir no tant del túnel del temps, com demà estarem combatent a l'extrema dreta a primera hora del matí al Raval. La clau que obre tots els panys és la força de la gent, l'empenta col·lectiu i, efectivament, la unitat popular. Per tant, Gloria Euskal Herria, Escatutà, sean por Andalucía libres los pueblos y la humanidad, i visca la Terra Lliure i visca vosaltres, que sou els autèntics imprescindibles. Endavant, endavant i endavant, que guanyarem! amb els seus amics. Cachimo, cachimo, Felicitats a la CUP de Sant Celoni, i som perquè hi sou. Si no estiguéssiu vosaltres, si no haguéssim començat la caça per les arrels, pels ciments, no seríem avui on som.